fervor, recolliment i oració. Este és l'ambient que es viu en les llars i comerços del marítim. El barri Valencià ja està preparat per a celebrar les processons i actes de passió de la Setmana Santa marinera, un esdeveniment que els seus veïns esperen amb molta emoció. La Setmana Santa tot. L'entierro i el diumenge el desfile. M'encanta. Me pues tot, en general, com ha dit el meu el l'entierro, el desfile, les processions, no, no, tot, tot. Més que la falla, les falles me gustan, però me gusta más Semana Santa. Les cases dels de Boig, les seus de les Germandats i Cofradies i també alguns comerços del Marítim s'han transformat durant esta setmana en autèntics altars i capelles. L'objectiu és mostrar als veïns les talles d'imatgeria que el divendres sant recorreran de forma conjunta els carrers del Cabañal, Canyamelar i Grau en la processó del Sant Enterro. Un altre punto que vio a que es la Semana Santa Marinera es el Mercado del Cabañal. Allí la Asociación de Venedors esposa el Chris Yacen de la Hermandad del San Sepulcre, una imache que sembla agradar a todos els que la visiten. Muy bonito, aparte que está en un sitio emblemático como es el Mercado del Cabañal. Una cosa nueva que realmente pues, lo ve mucha gente y, y para mí eso es estupendo. Mejor que realmente pues, en casas particulares. Durant aquests dies seran un total de 23 punts de València els que acolliran les imatges de la Setmana Santa marinera. Totes elles podran visitar-se fins a la matinada del Lixous, encara que el dissabte de glòria tornaran a exposar-se abans de tancar unes jornades repletes de devoció.